Avui som a Graners Batxillerat, un batxillerat on treballen per projectes i a més ja t'encaren el teu futur professional. I si no, acompanyeu-me, anem a interrompre classes. Ara irromprem a una classe on estan ja donant arquitectura, a batxillerat. Hola, què tal? Us interrompem un moment, Dani Gené és el professor, però clar, jo dic, aquí s'està fent arquitectura, ben bé no és això. El que fem és donar aquesta visió que normalment no es fa a les escoles. Es veuen als museus pintures, es veuen escultures i te les comenten, però en canvi no hi ha al dia a dia ningú que t'expliqui com és un edifici, com es viu un edifici o per què està dissenyat d'una forma o una altra, i aquí és el que estem fent. Vale, doncs us deixem continuar. Vinga, Merci, Mira, aquí estan fent arts escèniques. Anem a irrompre una altra classe, va. Sí, ara estan fent un exercici d'escalfament, de treball d'emocions i estan treballant sobre la seducció. I ara els hi canviarem l'emoció i tirarem... Canvia l'emoció. Eufòria! He flipat. Sí? O què? Com ho veus? Extraordinari, gràcies. A vosaltres! Aquí es veu que fan temes de robòtica, electrònica i tal. No sé, molt bé. Però vosaltres, què esteu fent? Un sensor de proximitat. Hòstia, que guapo. Això ho heu fet vosaltres tot? Sí. Més lluny. Com més lluny es va... Que guapo. Això, per exemple, és el que tenen els cotxes, no? La frenada automàtica, això funciona amb el sensor aquí. Bueno, escolta, enhorabona, Increïble. Hem un cop més interromput la classe de comunicació i periodisme, no? M'han dit que esteu fent un blog, no? Sí. Com va el blog? Sí. Que guapo. I sou de primer de batxillerat, segon? Primer. Primer de batxillerat ja es fa blogs, és com periodisme fer això, brutal. A Graners Batxillerat.